I més convidats a la 92.2 de la freqüència modulada. En aquest cas ens visita un jove, està per així fent promoció del seu treball. Tot i ser jove ja porta uns quants anys en això de la música, de l'espectacle. El saludem ja sense més. Ivan Zayas, molt bon dia, Ivan. Bon dia, com esteu? Moltíssimes gràcies per acollir-me, no? Que és molt important fer promoció per a donar-me a conèixer, sobretot per esta part de la comunitat valenciana que no ha vingut mai, és la meva primera vegada. Doncs benvingut, perquè estàs presentant un treball. Ja has tingut més, ja has tingut, ara repassarem una miqueta la teua trajectòria, però quina és la proposta que ja ens és, a més ara, no?, que arriba l'estiu, quina és la teua proposta? Bueno, jo ara tret un nou single que es titula Dai Rompe, de la qual jo soc cantautor. Jo ha fet esta cançó, la lletra, a part de la melodia, i la veritat que content, no?, promoció sobretot per a que la gent te conega i que sàpia que existeixes i que estàs ahí, perquè moltes vegades, si no estàs en la ràdio, en la televisió, bueno, en els mitjans de comunicació, pareix que no existeixes, no?, i també, pues, en les xarxes socials, que ja saps que avui a dia és molt important. Has comentat que aquest single l'has escrit, és la primera vegada que t'has llançat també aquesta part de la música? No, jo des de l'any 2013, en una cançó que es titula Un pasito más, ja ho diu la cançó, ahir vas decidir donar un pas avant i vas decidir ser jo mateix el qui escriga les cançons, no? Perquè quan te puges a un escenari, si és la cançó teua, pues mola més cantar-la, se de fer millor, a més, si t'equivoques, el que passa que con la gent no s'entera, que això de veres, no?, quan un cantant fa les seves cançons, a no ser que siga una cançó que ha donat el pelotazo i tot el món sàpiga la lletra i la cançó, però mira, però la veritat que content. Que durant aquests anys content, a més també hem vist alguns dels treballs del Socorrista, Voley Playa, que també molts vinculats a aquesta estació de l'any. Sí, bueno, jo la veritat vaig començar fent pachangueo ja fa 5 o 6 anys, en el que tu has dit, en temes de Voley Playa, si Socorrista, més fresquets, més un toc d'humor, no?, i a la gent sempre se li ha quedat, no?, i esa alegria que sempre jo ha tingut. Però des de l'any 2013 ja vaig decidir canviar un poc, diguem, no?, d'estil musical, del pachangueo més al pop latino, a l'electrodance, tot el que siga fusió però en música latina, que és el que a mi m'agrada, sobretot per a discoteques i que la gent balli. A mi m'agrada fer música de ball. I quina acollida han tingut aquestes propostes i també aquest que has llançat? Està també, ho podem trobar a Spotify, després ho escoltarem si et sembla i ens dones permís, però quina és l'acollida que ha tingut? Jo crec que de moment bé, jo he estat tot el mes de maig i de juny com ara fent promoció tant en València com en Castelló, en moltíssimes ràdios, televisions, premsa, i tot el món m'ho diu el mateix, no?, que cada volta me va superant, no?, perquè sempre n'hi ha que treure el que se treu ara, té que ser millor que l'anterior, perquè si no, no val la pena avançar. I la veritat que jo crec que a poc a poc se va notant i sa qualitat i sa maduresa que tot artista té que reflexar en els seus treballs, no?, tant discogràfics, singles i com en els concerts. I per les xarxes socials, que suposem és on també al ser jove la gent et pot comentar aquesta reciprocitat que pots tindre, el feedback que et comenten els usuaris que ja han escoltat aquesta cançó i que t'havien escoltat en altres ocasions, no?, aquest canvi, com ho han vist? Pues això, que no s'ho esperaven, que és un canvi d'imatge, és un canvi de veu, no?, perquè jo ja tinc 26 anys, jo vaig començar quan tenia 19 anys, i vull dir, no?, els anys i sa evolució es té que notar a l'hora de composar, de fer una cançó, i la gent li agrada molt. És una cançó, molts diuen que és un rompepistes, no?, és una cançó que quan tu la sents, va, te dona un subidón increïble. Això és el que s'intenta. En aquest cas és complicat, no?, suposem, fer-se un espai. Estàs tu de promoció, que no molts, no?, venen de València soles a fer aquesta promoció. És molt complicat fer-se un espai, no?, obrir un ventall en aquest panorama en el qual mitjançant xarxes socials qualsevol que hagi fet un treball, no?, i tinga més o més recursos pot llançar una cançó. Aixina, jo sobretot ara m'estic centrant en promoció. Vaig estar ahir i avui, tant en la Vall d'Uxó, Castelló, Vila-real, no?, dos dies a tope, més de 6 mitjans de comunicació ha visitat, i ara ja cap a València me'n vaig. Això és l'últim que ha fet, i res, la veritat que a poc a poc. I sí que, com tu havies dit abans, les xarxes socials és molt important. Jo tinc Twitter, Instagram i Facebook, que és Ivan Zayas OF, i després per a tota la gent que no em conega tant i vull conèixer-me un poquet, tinc un canal oficial de YouTube que és Ivan Zayas Oficial, o en la meva pàgina web www.ivanzayas.com. Que la gent et busque en aquestes ferramentes que ofereixen les noves tecnologies. Comentaves que vas dedicar-te a això de la música als 19 anys més o menys, però ja abans també havies tingut relació amb el ball més tradicional, o sigui que realment la teua vinculació a l'espectacle, a la vessant artística, la vas desenvolupar fa molt de temps. Pues des que tenia 4
de antes, desde que yo siempre lo di porque la profesora que yo tenía de parvulés, no de preescolar, le iba a decir a mamá que apunta a tu niño teatro, no le iba a decir, porque claro, yo soy muy charlatán, en clase siempre estaba Don Ali al pico y le iba a decir para que no charre tanto, apunta a la teatro y que y claro, y que el chiquet por lo menos allí pues allí se desahoga un poco en el teatro y que el facen interpretar y todo. Y va a ser eso, gracias a eso, ha estat 9 anys, 8 o 9 anys en el grup de teatre de l'escola. Després va ser ball modern, també ha fet ball tradicional de València, 7 anys. I després ja, quan ja tenia 8 anys, vaig començar ja a... Me picava ese gusanillo per a cantar. Mon pare i mon tio són cantants, també han estat en orquestes, jo també he estat en orquesta, entonces sempre està relacionat en el món de l'espectacle. Jo crec que un artista té que saber fer un poc de tot, no? A mi m'agrada els artistes todoterreno que se diuen, que sàpien fer un poc de tot, no només ballar o no només cantar, a mi això no m'agrada. Per això jo faig sobretot música de ball. Tal vegada en un futur pues, faig un altre estil de música, mai se sap, no? Però de moment me vull centrar sobretot en aquest estil, en que la gent li agrada, se quede en mi, en la cançó i que les balli, que és l'important, no? Que balli en la teua música. Has comentat que tens familiars directes, no? Relacionats també en el món de la música, però en el teu cas has sigut una miqueta autodidacta, has rebut classes. Com ha estat aquesta relació amb la vessant més musical? Pues en cuanto a la música, res, vull dir, de solfeig o de... A mi no m'agrada tocar un instrument, no me veig. A mi m'agrada eixir a l'escenari i actuar, donar espectacle, donar un bon show. També tinc que ser punter de showman perquè presente, balle, ho puc fer tot, no? I jo crec que això és important, és el que te di abans. O sea, tindrà aquesta multifaceta, no?, que és tan important, perquè suposem que tota aquesta tasca que ja vaig fer damunt dels escenaris t'haurà donat més seguretat, no?, perquè molta gent segurament quan puja una primera vegada dirà, se quedarà així una miqueta sobtat, no?, en aquest cas segurament tu això ja ho tindries superat. Sí, a mi sobretot tinc que dir que m'agrada el directe, el directe és el que més m'agrada. I sí que és de veres que sempre tots els artistes tenim aquesta coseta quan pugem a un escenari, sobretot quan hi ha tanta gent, és molta responsabilitat, no? Alguns diran, serà una tonteria? No, no és ninguna tonteria, no, perquè estàs donant la teva imatge, la teva veu, el teu nom, i ahir darrere sempre n'hi ha un treball. Igual com també vull convidar a tota la gent que veig el meu videoclip en YouTube, Iván Zayas d'Ali Rompe, que l'ha fet en una productora d'allí de València, avui les produccions, és un treball que està tot fet des de la preproducció, producció, postproducció i gravació, mescla, tot així en València, així, prop d'ací, i també ha col·laborat en estilistes allí molt famosos, molt coneguts de València, com Carlos Ponce Lázaro, David Gimil, en fotografia Rodrigo Asensio, tinc unes fotos molt xules, un estilisme molt cuidat, ja t'ensenyaré la portada, com no estem en televisió no puc ensenyar-ho, però bueno, s'ho podeu imaginar, i després també ha treballat molt en un estilista d'allí de València que es diu Abraham López, que m'ajuda sempre un poc quan vaig a les televisions i tal, me dona consells, perquè jo crec que un artista, és el que t'ha dit, des que ser molt complet, la imatge també n'hi ha que cuidar-la un poquet. En el teu cas, pots viure de la música o encara estem ahí lluitant? Res, res de res. Jo això ho faig com un hobby, jo tinc els peus en terra. Jo ara d'ací agarro el meu tren i me vaig a València perquè jo esta vesprà tinc que treballar com tota una persona normal, jo després tinc la meva vida, però la veritat que a mi m'agradaria, però bueno, si no, el destí està escrit, no? Jo per lo menos ho intente i jo soc feliç en el que soc i jo en això me quede, no? En lo positiu. Jo, com tu havies dit abans, jo soc molt autodidacte i jo mateix me critique, no té que vindre ningú de fora a criticar-me perquè jo mateix me critique i de vegades massa, no? Per voler superar-me i perfeccionar-me, perquè moltes vegades les coses no hi són perfectes i jo preferís que no hi són perfectes perquè si no mai aprens, no? I sempre n'hi ha gent allà i no sé què, no sé què, mira, deixa'm estar, deixa'm a mi que jo ja sé el que tinc que fer i jo tinc aquesta sort, no? Que som molt segur i molt autodidacte. Això també és important, que no una crítica diga, pues mira, ja en sé la tovallola, me'n vaig cap a casa, plegue i ja vindrà un altre. Moltíssimes vegades, però moltíssimes dic, mira, fer la mà, com diguem així en València, i ho tire tot. Realment me renta, a voltes jo dic aquesta pregunta, me renta perquè estic fent un esforç que la gent, que sí que és molt bonic, ara estic en la ràdio, en la tele, però la gent no ho veu. La gent no ho veu perquè darrere n'hi ha moltes coses que es veuen o que no i que són molt dures, no? I sobretot quan... Jo encara soc jove i vull això, no? Jo no tinc uns recursos econòmics desbordants, no? Tinc que agrair a la meva discogràfica de València que es diu Squad Music, que sí que m'apoya, però tampoc tinc realment un apoyo de milions de persones, no? Ni una discogràfica multinacional, ni... Entonces jo crec que tot tira un poquet, però bueno, jo crec que passet a passet i poc a poc
Anem fent camí, no? Com se diu. Anem fent camí i jo crec que això és lo important. Sempre mirar per avant i millorar i que la gent sàpiga que estàs ahí, perquè això és lo important. Perquè estàvem revisant la informació que ens havies passat al voltant de la biografia, com havies comentat, les aparicions a televisió. També has tingut inclús cadenes nacionals, o sigui que per la teua part la tasca s'ha fet, no? O sigui que això ningú te ho pot reprovar. Sí, a veure, jo he estat en Antena 3, també he estat en Tu sí que vales ja fa 6 anys, és que ja ha passat molt de temps, pareix que no, però el temps passa. També està col·laborant en diverses sèries, en Telecinc, per exemple, en Punta Escarlata, és una sèrie que no s'ha conegut massa, però sí en la de la primera, Amar en Tiempos Revueltos, ahí faig un cameo. Ahí sí, molt en tele, també soc presentador en una televisió municipal d'allí de València, en Telecullera, ha sigut locutor en diverses ràdios, també soc llicenciat en comunicació. Vull dir, no, que m'agrada molt els mitjans de comunicació, ja ho podeu veure, que no pare, que xerre, i això es veu en directe, no? No, o sigui, que aquest és l'espectacle, no sabem si podrà veure la gent, si tens algun concert aquest estiu, bé, per així, per Castelló o per València. Pues mira, sempre m'estan preguntant això, no, perquè és el que ens solen preguntar a les artistes i tal. Jo la veritat que el que és gira d'estiu, enguany, sí que n'hi ha alguna altra vegada que ha tingut 10, 20, però enguany estic preparant una gira d'hivern, perquè és una cosa que mai ha fet i que pareix que ara s'està estilant molt, no? Fer una gira, estic organitzant una gira d'acústics en veu i guitarra en directe, no? Com jo dic, soc jo al desnudo, no? Perquè ahí és només una guitarra i la veu. I si falla alguna cosa, bueno, pots tindre algun marge de maniobra perquè el públic no ho note, però és més fàcil que es detecte. Ahí en seguida es nota, i a més vaig estar la triana guitarrista i va dir, això n'hi ha que ensenyar molt bé, perquè és una cosa a pelo, saps el que te vull dir? És una cosa a pelo i veurem quina reacció té el públic. Jo suposo que per així, perquè és una gira que vull centrar molt en Catalunya, Comunitat Valenciana, Múrcia, un poquet per la costa est, igual un poquet per interior, Albacete, Cuenca, per ahí, però a poc a poc, perquè la veritat que quan jo m'ho faig tot, és tan difícil aconseguir les coses que costa molt, costa molt. I llavors me desespere, no? A més, si ho has de compatibilitzar amb el treball, clar, s'ha de treure temps segurament on moltes vegades no tens. Bueno, jo gràcies a Déu, en el meu gerente m'educ prou bé i li dic, mira, a mi dic-me si me creixes i xaus, però jo podré fer-me la promoció perquè saps que mitjans de comunicació té que ser entre setmana i és això, que a vegades és un poc complicat perquè, bueno, com és els mitjans de comunicació normalment tanqueu de setmana en setmana, doncs més o menys me puc apanyar, tinc un marge, però és difícil organitzar-ho tot, és difícil. És difícil, per això s'ha de donar inclús més gràcies per aquest treball que fas. Ens agradaria ja per últim que convidares a la gent a que et puga escoltar, ja ho havies comentat com es poden descobrir, però què trobaran en la teua música? Pues sobretot de música, jo no soc el típic cantant de balaetes, de que vol ahí, no, pa mi això és un rotllo, pa mi, pa això ja n'hi ha altres, jo crec que ja n'hi ha massa. Jo soc més, soc valencià, tinc que dir-ho, però soc un cantant molt llatí, no? Tinc influències llatines. M'agrada molt la música latina, fusionar-la en pop, en dance, en electro, poc a poc. I la veritat que sí, bueno, en la meva pàgina web, com ja he dit abans, ivanzallas.com, i si no, en totes les plataformes digitals, tota la meva música està des del principi fins al final, tant Spotify, iTunes, Beatport, Amazon, ahí està tot. Tres dels quatre que has dit, me pense que no es conec ni... Però bueno, que la gent ho busque, Spotify segurament és el més conegut, si no mitjançant la web. iTunes també. I és que de plataformes digitals crec que n'hi ha 20 o 30, no? Perquè en cada país, iTunes i Spotify pareix que siguen les més mundials. Però després, és com va passar en el 20, que no sé si te recordes així en Espanya. Sí, jo us tindré un mes. Veus? És això, més o menys. Després en cada país sempre n'hi ha gent que se descarrega més la música en un puesto o en un altre. Tinc que dir que les plataformes digitals són descàrregues legals, no il·legals. Això també deixar-ho clar, perquè moltes vegades dius això de que la gent no te conte, que quan baixes algo il·legal realment el que ho patís és el que ho fa, no? Ai, sí, però bueno, jo sincerament jo crec que ho fem o ho hem fet tots alguna vegada i molta gent abusa d'això, no? Però en Espanya som número uno en todo lo gratis. Així en Espanya mos pensem que todo es gratis i senyores, no és todo gratis. Perquè darrere n'hi ha un treball, això com els llibres, n'hi ha drets d'autors. A un pintor, per exemple,
ahora yo quería un pintor. Ye, vine a pintar a mi casa, pero gratis. ¿A que no agrada eso? Pues, lo matéis. Un músico, un cantante. Yo creo que ya el mundo un poco del espectáculo se está infravalorando. Pero bueno, para eso estén los artistas jóvenes para seguir ahí al pueblo del cañón, que yo creo que eso es muy importante también. Sí que ya, pero último, ¿te agradaría ver a 6 in canch? 6. Déu, no sé, el marge que vulguis. On i amb qui, no? Ja has comentat que t'agrada molt la música electro latino, no? D'aquella part més latina. En qui t'agradaria? O qui és el teu referent? Diries, mira, m'agradaria molt d'ací 10 anys estar amb ella, a l'escenari. Home, d'ací 10 anys massa lluny, no? Va, 5. Va, te ho deixem en 5. A veure, jo en quant musicalment, realment jo vull fer el que jo vulga. Jo tinc sort perquè jo en cada moment de la meva vida faig el que jo vull, el que me dona la gana, parlant mal, ¿vale? Però a mi sí que de veres que m'agradaria veure'm presentant un programa en molt de show, en molt... Tipo el que feien en els anys 80-90 en Espanya, que ja no ho fan i no sé per què, i ara tan de corazón i de cotilleos i... jo què sé, no, això no és cultura. Saps el que te vull dir? No. Música 1, una cosa d'este? Sí, una cosa d'este, més de música, més que apoyes artistes o més de... pues tipo el que feien en els anys 80-90 d'espectacle, ballarines, que va ser número 1 en totes les televisions. A mi m'agradaria presentar això en quan diguem de treball. Però bueno, quan jo toque tots els palos, tant ràdio, tele com música, realment tampoc te puc dir on m'agradaria. Millor és on me donen l'oportunitat. Jo crec que això és la frase, no? On me donen l'oportunitat, pues Iván Zayas estarà ahí. Sí que és de veres que musicalment a mi m'agrada molt Chayanne, Ricky Martin, David Civera. La veritat que tot el que sigui un poc de música més latina és el que m'agrada, aquest estil de música. Doncs amb aquestes paraules ens quedem i la invitació a que puguen descobrir aquest treball i ja... més que va la tardor i hivern, a veure si vens per ací i tornem a parlar al voltant d'alguna d'aquestes actuacions més d'hivern. Sí, jo suposo que sí, per la part d'esta de Vila-real, de la Vall d'Uxó, de Castelló, no m'esperava que m'acollíreu tan bé, sincerament, perquè clar, moltes vegades quan vas a un puesto que no està a casa no t'ho esperes. Aixina, que vos tinc que agrair a Ràdio Vila-real i a tots els mitjans de comunicació que m'heu obert les portes, que moltes vegades no és fàcil. Aixina, que moltes gràcies i que la gent se quede en la meva cançó i Iván Zayas d'Ali Rompe. Doncs ens quedem escoltant Dale y fins pronte. Muchas gracias, adeu. Digo a mi generación, sin miedos ni rencor, que tu papi no soy yo. Una meta, un objetivo, un camino por seguir. Este sueño es para ti, este sueño es para ti, este sueño es para ti, para ti, para ti, este sueño es para ti.
verdad. Las mentiras no me van, no me van. Tú llegaste hasta el final y esto hay que celebrar. Las mentiras no me van, no me van. Dale, dale, dale hasta que el cuerpo aguante. Sube la marea, rompe, rompe, rompe. Dale, dale, dale hasta que el cuerpo aguante. Sube la marea, rompe, rompe, rompe. Feliz vuelves a estar, todo lo conseguirás. Si confías más en ti y el consejo que te di, que ensayas ya hasta aquí para hacerte presumir. No te olvides tú de mí, no te olvides tú de mí.